Aquest concert és una mica especial en qüestió del repertori perquè és molt contrastat. Tenim obres barroques, segle XVIII, i obres contemporànies del segle XX, bàsicament. Jo diria que aquí hi juga una mica la imaginació de cadascú, perquè sobretot les obres contemporànies són molt abstractes i donen molt de peu a que cadascú una mica busqui la relació entre el paisatge i la música. És una mica, crec que és un tema personal de cadascú de trobar quina és la vinculació entre una cosa i l'altra. La veritat és que em sembla una tasca molt important, que una entitat així aposti per la cultura, que ajudi la gent del país, que els ajudi a estudiar, a millorar i a trobar el seu espai dins el món laboral més endavant, la veritat és que és molt important i denota que quan un país funciona, al final la cultura floreix d'alguna manera i és molt d'agrair.